presentació i després també obrirem el torn de paraula perquè vulgui també intervenir i plantejar les seves preguntes. Ens acompanya Francesc Torralba, filòsof i teòleg, crec que no necessita gaires presentacions. És un dels nostres grans pensadors de Catalunya, en parlaven que més, molt prolífic a més. Té 122 llibres publicats en la seva carrera i avui voy a presentar la paraula que em sosté, que és una obra que culmina una tetralogia que ha dedicat durant els darrers 16 anys, si no m'equivoco, al dol i a l'amor. Una tetralogia que va començar amb el llibre Planta cara a l'amor, després Paraules de consol a l'amor d'un ésser estimat, posteriorment No hi ha paraules, Assumir l'amor d'un fill, que és el més recent fins ara, i avui presentem el quart, que és la paraula que em sosteu. És una reflexió sobre, des de la seva condició de teòleg i filòsof, però també des d'algú que ha viscut en primera persona aquesta situació tan dolorosa que és la pèrdua d'un ésser estimat. Primer va ser el seu pare, Francesc, si no m'equivoco, i darrerament fa poc més de 2 anys el seu fill Oriol. Francesc, benvingut. Gràcies per ser nosaltres aquí. Gràcies a tu i a tots vosaltres per venir aquí a Malgrat, que feia molt temps que no venia. Tinc molt bon record d'un acte que vam celebrar aquí al Centre Cultural i des d'aleshores no havia tornat. Parlo de bastant abans de la pandèmia. O sigui que gràcies per venir i per acompanyar-me en aquesta presentació. L'anterior llibre, el tercer d'aquests 4 que comentàvem, deien portava per títol No hi ha paraules, Assumir l'amor d'un fill. Et referies a les paraules, a la paraula humana, no? Que hi ha situacions en què es mostra totalment insuficient, no? Per guarir, no té aquest poder guaridor. En canvi, amb aquest altre, canvies l'enfocament i parles de la paraula en majúscula, que és la paraula de Déu, que en aquest cas sí que té un poder de transformació. Quines diferències hi ha entre la paraula de l'ésser humà i la paraula de Déu? Sí, a veure, quan mort un ésser estimat, i especialment un fill, o un germà, o la parella, la veritat és que no sé massa què dir-li a la persona quan experimenta una buidor tan gran. Per això parlava en aquest llibre que et referies, la insuficiència de les paraules. El meu fill va morir el 14 d'agost del 2023, estava tothom dispersat pel món, plenes vacances, i un cop van assabentar-se els meus amics de la tràgica notícia, doncs vaig començar a rebre missatges. I el missatge més repetit és: no tinc paraules, no sé què dir-te. Les paraules que et pugui dir són insuficients per poder consolar o acompanyar el buit o la buidor que deus experimentar. I és veritat, les paraules són insuficients. Ara, tenim altres llenguatges. Tenim la carícia, tenim el petó, tenim les llàgrimes. Les llàgrimes són un llenguatge també. Tenim l'abraçada. I aquestes altres formes de llenguatge també ens permeten sostenir-nos. Però jo on he trobat realment el bàlsam, on he trobat realment el consol, on he trobat el sosteniment, és en la meditació de la paraula de Déu. I per això tot aquest text ve a ser una reflexió meditativa en determinats fragments de l'Antic i del Nou Testament, que jo he meditat llargament aquest parell d'anys i que a mi m'han donat una certa pau. Jo algú dirà, i per què? Perquè aquesta paraula no és una paraula humana. És una paraula que diem que ve de Déu i que promet una esperança. I això dona una certa tranquil·litat. El que passa que te l'has de creure. Aquesta és la diferència. I posar-la en pràctica. I posar-la en pràctica. O sigui, la paraula està allà, però com et relaciones amb aquesta paraula? Jo no dic que això sigui art de màgia. La majoria dels meus amics són agnòstics i ateus. Llegeixen aquesta paraula i es queden com abans. I a mi aquesta paraula no em diu res. Em quedo tan orfe, tan desolat i tan desesperat com abans. Jo, en canvi, parlo de la meva experiència. No vull dir que això li passi a un altre. Potser un altre llegirà Pictet o Marc Aureli o Sèneca, o llegirà els Vedes
o algunes sures del Corà i li donarà pau. Fantàstic. El que dic és que ens hem de comunicar allò que ens ajuda a sostenir-nos quan tot es trenca i compartir-ho. Per tant, això és compartir aquella paraula que a mi m'ha sostingut quan tens la impressió que tot es trenca en mil possibles. Hi ha una dita en castellà que diu cuesta abajo todos los santos ayudan. L'he sentit a Llatinoamèrica aquesta sovint. La fe es posa a prova l'adversitat. L'adversitat ho altera tot. És a dir, una mort d'un ésser estimat, i especialment d'un fill, jo ho descric com una espècie de moviment sísmic, no? Perquè posa, altera, transforma totes les dimensions de la persona. Mai seràs el mateix. Mai seràs el mateix. És el que en el No hi ha paraules en deia un esdeveniment. A la vida hi ha fets, que és el que fem habitualment, i hi ha alguns esdeveniments. Un fet és allò que repetim de manera prosaica. Per un professor, fer classe és un fet habitual. Jo avui a les 8 del matí tenia 80 nois de 20 anys i explicava una lliçó. És un fet habitual. I algú que fa pa, doncs fer panets i fer barres de pa és un fet habitual. Però a la vida hi ha esdeveniments, que és allò que no esperaves. Una catàstrofe, una pandèmia, un diagnòstic de càncer de pit, un fracàs afectiu, un fracàs laboral, la mort d'un ésser estimat als 26 anys. I això no ho havia programat que ens havia de passar. La meva dona deia, estava preparada perquè els fills s'emancipessin, i és el que volem, ajudar-los a que desenvolupin la seva vida. Però no estava preparada per assumir la mort d'un fill, dic, ningú està preparat per això. Ni tan sols estem preparats per enterrar els pares, però sabem que per llei de vida és molt probable que siguem els fills qui enterrem els pares, no? Però al revés no. Llavors, en efecte, hi ha adversitats. Doncs la fe davant de les adversitats que ocorren. Home, que la posa molt a prova. Això és el llibre de Job. Quan llegeix atentament el llibre de Job, veu exactament què és la fe posada a prova. Perquè Job és un home bo, és un home honest, és un home treballador, és un home que és honrat, no? I només li passen desgràcies. Però desgràcies grosses, contrarietats grosses, no? I per això hi ha un moment en el llibre de Job que experimenta la còlera, la ira. Maleït el dia que vaig néixer. Tant de bon l'úter de la meva mare hagués estat a la meva tomba. I s'afronta a Déu. Inclús blasfèmia. I finalment després es reconcilia amb Déu i accepta el que li ha passat i mira d'aprendre de tot allò que li ha passat i extreure algun aprenentatge per la pròpia vida que el transformi i el faci més humà i més persona. Per tant, en efecte, l'adversitat ens posa a prova a tots. Posa a prova els vincles, posa a prova les relacions que tenim i posa a prova el que creiem. I aquí hi ha dos moviments. Jo he vist durant aquests 2 anys i he atès a moltes persones que han experimentat la mort d'un ésser estimat i que arrel de la lectura d'aquest llibre o de l'anterior m'han volgut veure i hem tingut converses. No? I he vist els dos moviments. Hi ha persones que fan un cop de porta, no vull saber res més de Déu. Déu m'ha fallat. Hi ha persones que fan el moviment completament oposat. Ha fallat la medicina, ha fallat la farmacologia, han fallat els metges, han fallat les infermeres, tot és impotent. Només confio en que la paraula que ha dit Déu sigui verdadera i que ens retrobem en una vida plena que no podem descriure amb les nostres categories humanes. No? A mi m'ha servit per enfortir i madurar la meva fe. Però jo puc entendre perfectament que en algunes persones sigui una ruptura i que no puguin, en cap cas, tornar a imaginar una relació personal amb Déu. El que és segur és que et canvia la imatge de Déu. I d'un Déu que podies entendre com un lampista que et ve arreglar els desperfectes o els problemes que tens a la teva vida quotidiana, passa a ser un Déu enigmàtic, misteriós, que sobretot ignorem qui és i com és, no?
però aquest Déu tapa forats, que tapa els forats de la teva vida, aquest Déu ja no pots creure, perquè no l'ha tapat. T'has quedat nu a la intempèrie. Per tant, sí, altera profundament, en alguns casos l'enforteix, en altres casos pot ser una prova que acabi destruint aquest vincle, o que potser després al cap d'anys hi hagi una reconciliació, com en el cas de Job, en el llibre de Job. La teva fe ha trontollat en algun moment en aquest procés? Com ho has viscut des d'aquest punt de vista? És que no trontollat, però sí que t'adones que aquell pensament que tens sobre Déu és un pensament molt humà, massa humà per aplicar-lo a Déu. És a dir, molt sovint el que fem és demanar a Déu que es faci realitat els nostres desitjos. La majoria de vegades la pregària és això. No? Demanem a Déu, la pregària de petició, que es faci realitat allò que desitgem. Trobar feina, trobar habitatge, que la filla acabi la carrera, que trobi una persona noble i que pugui construir una relació i que no la maltracti ni l'exploti ni abusi i que en definitiva pugui realitzar-se com a ésser humà. Però jo parteixo d'una definició de pregària molt diferent, que la vaig aprendre llegint a Kierkegaard, que cito molt No hi ha paraules. Jo crec que pregar és escoltar què és el que Déu vol de mi ara, que és molt diferent. I després de l'esdeveniment, jo vaig pregar en aquest sentit, no? Què vols que jo faci arrel del que ens ha passat, no? I vaig entendre que el que havia de fer era ser un bàlsam i un consol, primer, per la meva família, i després, si pot ser, poder ser un instrument de bàlsam i consol per les persones que experimenten també la pèrdua i la mort d'un ésser estimat. Jo vaig trobar en l'escriptura una forma de teràpia i fins i tot una forma de poder comunicar aquests aprenentatges a persones que experimenten la mort d'un ésser estimat. Per tant, jo entenc més la pregària no com demanar, sinó com escoltar. Què vols de mi ara? I el que vaig entendre és el que vull de tu ara és que siguis una font de consol per les teves filles, per la teva esposa, naturalment, per la seva nòvia i per tots els seus amics. No? I això és el que vaig intentar fer i el que segueixo intentant fer a través dels textos, especialment aquest i l'anterior que vaig publicar. Sí, de fet, de tota aquesta experiència has extret una experiència edificant, no? En forma de llibres, en forma de consol a les persones més properes. No sé si també això està relacionat amb el fet que el dolor, per antonomàsia tots els éssers humans, estem cridats a convertir el dolor en una cosa bella, única. No sé si té alguna relació, saber aprofitar l'oportunitat per tornar... Això seria l'òptim, no? El que passa que és veritat que el dolor a vegades ens torna egoistes, ressentits, rancorosos, ens fa amargs, i de vegades hi ha persones que en el dolor només traspuen odi i despit contra el món i contra els altres. No? O l'ideal fora això, de que aquesta experiència que no volíem, com la podem transformar primer en un aprenentatge i després com pot ser que sigui una experiència que ens pugui unir i ens faci valorar més la vida que estem vivint. I jo intento explicar aquests aprenentatges. Només en diré dos, no? Perquè al llibre n'explico forces. No? Què aprens d'una experiència d'aquest tipus? No? Home, el primer que aprens és la humilitat. T'adones que no som res i que no controlem res i que pots deixar de ser-hi en qualsevol moment. L'últim que pensàvem d'aquest dia és que jo tornaria sol amb el cotxe. L'últim que pensàvem. Per tant, te n'adones realment que encara que ens sembla que som molt poca cosa. Això ho diu la paraula de Déu. Ens compara amb un vas de terrissa que a la terra ja es trenca en 1000 possibles. Ens compara amb l'herba i ens compara amb un fumarol. Un fumarol és un fum que en un moment s'esvaeix i ja no ha quedat res. I era negre, però en un moment et fa ser molt humil un esdeveniment com aquests. No? Aprens la humilitat. És molt difícil ser arrogant, prepotent, quan et trobes davant d'una contrarietat i et sents impotent. No? Jo hauria donat la meva vida pel meu fill.
si hagués tingut l'ocasió de negociar, passa que la mort no negocia, La mort és despòtica, és tirànica i diu, tu te'n vas. Dius, home, no, ara no, tu, que té 25 anys, per l'amor de Déu. Jo tinc 58. Tinc moltes ganes de viure, però si algú ha de marxar sóc jo. La mort no negocia. Per tant, te n'adones de la teva impotència com a ésser humà. I això ho experimenten mares a les sales d'urgència i ho experimentem quan anem a un tanatori i hi ha una dona desfeta perquè se li mor el seu marit de càncer de pròstata als 30 o als 40 anys. Tant aprens la humilitat. I aprens una altra cosa. Aprens a ser molt magnànim. La magnanimitat en parlem molt poc, però te n'adones que el temps és limitat i que no pots malbaratar-lo amb foteses. Així de clar. Algú diràs, home, i t'ha de passar una desgràcia així per adonar-te? No, seria millor que no. Però molt sovint és com una obertura d'ulls, et permet mirar amb més lucidesa. Us ho poso un exemple. Cada dia és un do. Tenim per fet que hi serem molt de temps, però de moment l'única certesa que tenim és que no viurem sempre. Aquí ningú s'hi queda. I que el temps és limitat. Ara alguns viuen 117 anys, com una dona Olot, que va ser la dona més longeva del món, no? I altres malauradament moren abans de néixer, el dol perinatal. És que aquest nen ja ha mort en la gestació, i altres al cap de 2 hores de néixer. Bé, si un capta això veient, diu, home, tenint en compte que el temps és limitat, t'asseguro que no el malbaratarem foteses. Què són foteses? Rumors, estupideses, xarxes socials, imbecilitats que ocupen pàgines i pàgines i pàgines. És a dir, m'he tornat molt més selectiu en l'ús del temps. Això és un aprenentatge. Decideixo molt més a on vaig, a on no vaig, amb qui, què llegeixo, què no llegeixo, perquè dic que no hi seré indefinidament. Doncs he de valorar molt el temps de què disposo, perquè cada minut és un tresor. Cada hora és un tresor, cada dia és un do que ens és regalat. Per tant, et tornes molt més amant del temps i molt més selectiu en l'ús que fas. Això ho he vist en persones que estan en situació terminal, que diuen, home, miri, jo malauradament estic en un procés terminal o crític, no hi ha cura. Es tornen molt selectius amb qui conversaré, què vull veure abans de morir. Jo m'agradaria veure el mar. Aquesta persona no tinc cap interès en veure-la, perquè quan entro a l'habitació, en lloc d'animar-me i ajudar-me, em clava una pallissa terrible de la corrupció i de la hipocresia dels polítics. I ara a la meva vida això no m'interessa el més mínim. Es torna molt més essencial, va molt més al que realment compta. Això és un aprenentatge de primer ordre. Ara algú diria, i s'ha de passar per una experiència així per fer aquest aprenentatge? Seria millor, no? Però molt sovint aquestes experiències de dolor t'obren els ulls i veus amb més lucidesa el que realment és valuós. I tot allò que et preocupava tant passa en un segon pla. Sents converses i dius, per l'amor de Déu, això és un problema. Això no té res a veure. Això és menudeses, no? Anem a allò que realment compta. Per tant, sí, aclareix molt la vista. Aclareix molt la vista i et fa ser molt més lúcid. Després de l'impacte inicial de la pèrdua, d'un ésser estimat, ve una segona fase, diguem, que és també molt dolorosa, que és l'absència, acostumar-se a viure la seva absència. En algun moment dius que el dolor no se supera, sinó que la llara es transforma. En què es transforma, Francesc? Sí, jo el verb superar no el vaig utilitzar ni en el penúltim llibre ni en aquest. No crec que sigui l'adequat. Aquí hem de filar molt primer. És que ens dediquem a escriure i a pensar en públic. Afortunadament la llengua té molts registres, no? I per això hem de llegir els grans poetes. Hem de llegir Espriu, hem de llegir Verdaguer, hem de llegir Riba, hem de llegir Carner, hem de llegir Foix. Per què? Perquè ens ajuda a trobar la paraula exacta. I la mort d'un ésser estimat no se supera. Com a molt s'assumeix. Superem unes oposicions, superem una prova atlètica, superem un examen, no? Però no se supera. Com a molt l'assumeixes i et transforma.
Vol dir, te la fas teva, pots arribar a acceptar-la i pots extreure'n algunes lliçons que puguis aplicar a la teva vida. Però superar no crec que sigui la paraula, com tampoc pèrdua. Tu has parlat d'absència. Jo reivindico molt que quan es mor una persona no és una pèrdua. Perdem l'objecte. A vegades perdem el temps, perdem la memòria o perdem unes oposicions. Però les persones quan es moren no es perden. Deixen de ser-hi, que és molt diferent. Ja no són aquí. Alguns creiem que són a la glòria infinita de Déu, però això no ho podem demostrar, ho creiem. No? Però no són aquí, a l'espai i el temps. No? I per tant deixen un buit, que naturalment aquest buit ens causa patiment. No? La cadira buida a la taula de Nadal, no? L'habitació buida, el sofà buit on s'asseia. No? Per tant, hi ha una absència. I aquesta absència, a més, sabem que és irreversible. Quan un se'n va de viatge, és absent, però llavors anem a l'aeroport al cap d'un any i ens abracem. Tornes a ser present. Però la mort és una absència irreversible. Ja no hi serà més aquí. No és una pèrdua. Perdem les claus o et perds per un bosc. Però la mort no és una pèrdua. És aprendre a viure amb aquella absència. I encara una altra cosa. Que aquest absent no eclipsi els presents, que aquesta és la gran qüestió. Em va venir a veure una noia de 19 anys que havia llegit el llibre. Dius que tinc molt interès en veure. Dic, bueno, doncs mira, jo no soc psicòleg, ni soc terapeuta, ni soc un professor, ni soc un escriptor, però no em dedico a acompanyar persones psicològicament en el procés de dol. No? Diu, tinc ganes de veure-lo. Dic, molt bé, veiem-nos. El meu germà va morir d'accident de moto als 20 anys. Estaven molt units. Dic, noia, em sap molt de greu. Diu, però no només he perdut el meu germà. Vaig perdre el pare i la mare. Dic, caram, quin accident. Diu, no, d'una altra manera. Dic, de quina? Diu, mira, la meva mare va quedar atrapada per una nostàlgia i per una ignorància tan forta, com si un forat negre la xuclés, que es va oblidar que jo existeixo. Es va quedar amb la mirada infinita allà al sofà, però aquest absent va eclipsar una presència que també necessita la seva mare per desenvolupar-se, per créixer. No? Diu, i el meu pare va experimentar un dolor tan gran que per mirar d'evadir-se d'aquest dolor va començar a consumir alcohol. Fins a tal punt que s'ha convertit en un alcohòlic que l'ha hagut d'ingressar en un centre de desintoxicació. Per tant, ha mort el meu germà, però he perdut pare i mare. Perquè aquella absència ha eclipsat la presència. I és veritat que l'absència pesa, però hi ha altres persones al món. Hi ha altres fills, hi ha nebots, hi ha alumnes, hi ha persones que et necessiten. Per tant, el que es mor és absent i no torna. Però hi ha presents que et necessiten i que esperen de tu. M'ho deia una altra mare. Jo li vaig dir una frase, hem de passar pàgines, una frase que es diu molt en aquest tipus de circumstàncies. També mereix una anàlisi a fons. No? I em va dir, és que en el meu llibre no hi ha més pàgines. Dic, home, però tu tens 46 anys. No? Diu, sí, però jo el llibre ja l'he acabat. La resposta és molt grossa, no? Vol dir, ara jo ja espero que algun dia mori perquè no tinc res més a fer. Perquè el centre de la meva vida era ell. Vivia per ell. I ara ell no hi és. Per tant, jo no tinc cap projecte, no tinc cap sentit, no tinc cap raó de viure. M'és igual estar-hi que no estar-hi. No? Com reconstruir un sentit després d'una patacada així? No dic que sigui fàcil, no? Però si un no és capaç de reconstruir un sentit, un nou projecte, una nova finalitat, pot arribar a dir una frase així. És que el meu llibre ja no té més pàgines. Per tant, sí, és un desafiament de primer ordre. Jo crec que quan mor una persona és absent, hem d'assumir aquesta absència, no se supera la mort d'un ésser estimat, o la podem assumir i extreure algun aprenentatge d'una adversitat d'aquesta magnitud. I com a teòleg, què ha suposat per tu escriure aquell llibre des de la situació bé tan radical, no? I en primera persona que has viscut? Una cosa és escriure des
situació relativament normal, no? O plaent, sense un trauma pel mig. Què ha suposat en aquest aspecte? Mira, jo sempre he pensat que un llibre d'entrada ha de ser edificant. Per mi va ser i ha estat alliberador escriure-ho, perquè he pogut buidar tot un munt d'emocions. I això és catàrtic, alliberador i higiènic. Hi ha qui necessita parlar, hi ha qui crida, hi ha qui canta, hi ha qui plora, jo també he plorat, i molt. No he cridat, he parlat, he escrit, hi ha qui balla, hi ha qui fa ioga. Aquí cadascú ha de buscar les seves formes per poder alliberar aquelles emocions que viu dins i que no poden quedar tancades, encapsulades. No? Per exemple, els homes tendim molt més a l'autocensura emocional, al blindatge i a l'hermetisme. Això és terrible en els processos de dol. S'ha de trobar l'escletxa per on expressar. Jo l'he trobat en l'escriptura. Ara, diré una cosa. Si hagués sortit un llibre ple d'amargor, d'ira, d'odi, de còlera contra el món, no l'hagués publicat. El hagués fet, l'hagués buidat el pap que havíem en català i l'hagués amagat. Què vaig fer un cop el vaig escriure? El vaig donar a conèixer naturalment a la meva dona i a les meves filles i dir, escolteu, a mi m'ha anat bé escriure. M'ha estat balsàmic. Llegiu-lo, a veure què us sembla. Vistes les reaccions, em van dir, home, aquest llibre, moltes d'elles em van dir, ens ha fet bé, crec que pot fer bé altres lectors i lectores que passen per experiències semblants. No? Per tant, primer, edificant. Llavors, la teologia. Que la teologia en diem el discurs sobre Déu. No? Jo vaig fer la llicenciatura, vaig fer el doctorat, ensenyo a la facultat de teologia des de fa més de 20 anys. No? Moltes vegades fem una teologia molt abstracta, desarrelada de la vida, d'allò que ens passa. Jo crec que la teologia serveix quan ens serveix per mirar de comprendre el que ens passa i il·luminar-ho a la llum de la paraula de Déu. Si no és una teologia estèril, no? O una teologia, diguem-ne, de saló. Llavors, naturalment és diferent fer teologia quan tot et va bé de quan tot et va malament. Com és diferent fer teologia en un despatx a Stuttgart que en un camp d'extermini o de concentració o senzillament en un barri paupèrrim i molt vulnerable. El teu discurs sobre Déu no és el mateix. No és el mateix fer teologia en un lloc que en un altre, quan estàs malalt que quan estàs sa, quan s'ha mort un fill o quan els teus fills estan sans, treballen, tenen parella i tot els hi va bé. Caram. Llavors, en efecte, la manera com llegeixes els textos i els interpretes són diferents, perquè la teologia sobretot és interpretació de la paraula de Déu. I la interpretació varia segons el que et passa, esclar, i segons com et trobes. Per exemple, a mi, una cosa és llegir el llibre de Job, quan tot et va bé, dius, no ho entenc. I una altra cosa és quan et va malament, dius, ara entenc a Job. I entenc per què maleeix Déu i el dia que va néixer. És diferent llegir la paràbola del fill pròdig quan ets pare que quan no ets pare. Perquè amb el fill tens discussions i a vegades hi ha algun cop de porta, no? I esclar, et poses molt a la personalitat del pare, no? Dius, ara jo l'he de perdonar, l'he d'acollir, no li he de fer cap retret, però esclar, això és molt difícil, no? És molt diferent fer teologia des de la condició de pare que sense ser pare, no? O des de la condició de malalt a la condició de sa. Ara, el que trobes a la paraula de Déu són, diríem, fonts d'inspiració. Jo he trobat textos que m'han inspirat molt, i per això els he recollit. Això és una selecció de textos que a mi, a la mesura que els he meditat, m'han resultat il·luminadors. No? Per exemple, em poso sobre la taula. El més valuós en una vida no és quant de temps estem en el món, sinó què fem amb el temps que ens ha estat donat. Això n'estic convençut jo. Llavors, que aquest ha viscut molts anys. Ja, però què ha fet? Quanta bellesa ha creat? Quanta de bé ha creat en el seu entorn? Hi ha persones que viuen poc, però generen al seu voltant un corrent de bellesa i de bondat enorme. I el recordem sempre. Hi ha persones que viuen molt, però són una verdadera font de queixes i de lamentacions.
Dius, mare de Déu, aquest, a veure quin dia se'n va, perquè no fa altra cosa que amargar els que l'envolten, no? I consumir els que l'envolten. No? El més valuós no és quant de temps estem, és què fem amb el temps que ens estan donant. I això depèn de tu. El que no depèn de tu és quant de temps. El meu fill va viure 26 anys, jo en tinc 58 ja. Molt probablement he viscut més de la meitat de la vida. Molt probablement. Potser no, però molt probablement. En qualsevol cas, això no depèn de tu, quant de temps, però sí què fas amb cada hora, cada minut, cada dia, cada dilluns que t'ha estat donat. I sobretot com tractes els al voltant. Per tant, fas alguns aprenentatges. No? I a mi m'ha estat inspirador, i m'ha estat il·luminador, i m'ha estat una font d'esperança. No? I per això ho comparteixo amb les persones, perquè potser no coneixen aquests textos, o potser els coneixen però no els han meditat. I per tant és un acompanyament de dir, jo meditant-los he arribat a aquestes conclusions. Tu potser arribaràs a unes altres. La teologia és molt creativa. Quan dos teòlegs ens trobem, no llegim el text de la mateixa manera, ni fem els mateixos accents, ni les mateixes interpretacions, lògicament. Sí, de fet, cada capítol, i això li dona més un estil molt fluid, cada capítol comença amb un verset, no? Que tu després desenvolupes en un capítol breu també i de pensaments molt aforístics, no? No sé si aquesta ha sigut la intenció o simplement ha sortit així, ha volat així. No, aquesta era exactament la intenció. La intenció sobretot és agafar un fragment, a vegades és un verset, no? I meditar-lo. I la meditació sempre és un exercici circular i a la vegada helicoidal. O sigui, no és circular que tornes al mateix lloc, és com un aprofundiment. De manera que a mesura que hi dones voltes vas entreveient més riquesa en aquella frase. No? Això és meditar. No? Generalment el que fem pels textos és patinar. Patinatge artístic. No? Però no els aprofundim. No? Al principi era la paraula. Caram. La paraula era amb Déu i la paraula era Déu. Començament del pròleg segons Sant Joan. No? Sobre això hi ha comentaris. No per omplir aquest saló, per omplir tot malgrat de mar. Tot malgrat de mar es pot omplir amb comentaris d'aquests 3 versos. Al principi de la paraula era amb Déu, la paraula era Déu. Vol dir, hi han passat centenars de teòlegs llegint el mateix text i han fet interpretacions distintes d'aquest fragment. Llavors, aquesta humilment és la interpretació que jo faig. I aquestes lectures, en efecte, sempre parteixen d'un fragment. D'un fragment que comento. Per exemple, del llibre del Siràcida, que és un llibre de la saviesa de l'Antic Testament. O mort, que n'és de marc el teu record per a l'home que viu tranquil entre els seus béns, per a l'home sense neguits, i que en tot sobre camí, que és capaç encara d'apreciar els plaers. No? Clar. Per aquell que viu joiosament i gaudeix de la vida, el pensament de la mort és molt amarg, perquè significa deixaré de gaudir i de fruir de tots aquests plaers i de tots aquest benestar. Ara fixeu-vos, la mateixa idea completament oposada també en el Siràcida. O mort, que n'és de benvinguda per a l'home necessitat i mancat de forces, per al vell esgotat que passa neguit per tot, que es revolta i ha acabat la paciència. I ho diem, ara ja descansa en pau. Si la mort, per alguns és benvinguda. Per nosaltres hi ha una infermera, no? Dius, aquesta persona amb un dolor crònic tan persistent durant tants anys, descansa ell i descansa els del voltant. No? S'ha alliberat. Ara, per aquell que està en plenitud de vida, projectes, el meu fill es anava a casar, treballava a Madrid, era un univers de projectes, no? I d'il·lusions, teníem 1000 il·lusions compartides, no? Esportives, excursions. No? Per al qui viu amb goig la vida, el vitalista en diem, el pensament de la mort és molt amarg. I et fa adonar-te de com és de rellevant cada dia i com no en pots malbaratar ni un segon.
Llavors, en aquests pensaments, tot això està a la paraula de Déu. Hem fet una lectura d'aquells que jo he anat meditant, de vegades corrent, de vegades passejant, i que finalment doncs, he expressat aquests textos a través de l'escriptura, però són textos molt, diguem-ne, assaborits, degustats intel·lectualment i cordialment. I que en lloc de quedar-me espalmir, doncs els he expressat per escrit, el que a mi m'han suggerit. M'ha semblat veure que n'hi ha més de l'Antic Testament, potser? Sí. Sí, he trobat molt en els Salms, en el Siràcida, en el llibre de Coelet, no? Aquest llibret tan petit, no? De l'Eclesiastès, hi ha textos fantàstics, no? Per exemple, aquell famós, hi ha un temps per cada cosa. Nosaltres avui hem perdut aquest equilibri del temps, no? Treballar, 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 consumir, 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 consumir. A la vida es podrien conjugar altres verbs, també. Passejar, conversar, contemplar, pregar, estimar. No, escolti, només hi ha temps per produir i per consumir. I a més ens ho recorden molt eficientment, no? Ara toca consumir com salvatges, Black Friday. Ara és Nadal, hem de consumir com a bèsties. I després esperi que vindran les rebaixes de gener i hem de seguir consumint com a bèsties, no? Ja. I per què? Que tu em portaràs tot això que consumeixes. També hi ha textos sobre la vida austera i la vida sòbria, com la vida sàvia, no? Llavors, és molt il·luminador, no? Estem parlant de textos mil·lenaris que han inspirat les ments més lúcides, no? No només creients. Nietzsche tenia la Bíblia al cap, El seu pare era pastor protestant. He dedicat 4 llibres a Nietzsche. Nietzsche no es creia la paraula de Déu, però t'asseguro que l'inspira molt, I el té molt present, no? Encara que sigui per donar la seva lectura, donar-hi la seva volta, no? Per tant, estem parlant de textos que han inspirat els genis més grans de la humanitat, en filosofia, en poesia, en art. Pensem en Gaudí, pensem en literatura, pensem en poesia, no? A mi m'han inspirat per afrontar situacions com les que he viscut, no? Oscar Wilde llegia el Nou Testament en grec quan estava a la presó i llavors va escriure el De Profundis, no? Empresonat, menystingut pel món per la seva condició d'homosexual i allà en troba la seva pau i el seu consol llegint, diu cada dia els evangelis en grec i escriu el De Profundis, no? I Wittgenstein llegia els evangelis a les barricades de la Primera Guerra Mundial, no? I ho expressa en els seus diaris, no? Per tant, no vull donar la impressió que això només és lectura per a creients, ni parlar-ne. Moltes persones llegint aquests textos troben pau i troben serenitat, no? Altres no, d'acord? Això no és un fàrmac científicament provat, no? Això és un text que alguns ens dona pau, altres els deixen indiferent i altres els inspiren, poèticament, artísticament, pictòricament, literàriament. Ara ja s'acaba aquest any, s'està acabant aquest any en què els catòlics hem viscut el jubileu de l'Esperança, no? Va convocar el Papa Francesc i que conclourà el Papa Lleó. L'esperança cristiana. Com despertar-la, Francesc, en moments de dificultat? Ja no només davant l'absència, no? De ser estimat, sinó amb les dificultats del dia a dia, no? Problemes amb familiars, amb els fills, amb les parelles, la feina, els problemes econòmics. Com despertar aquesta virtut cristiana tan necessària per viure? És imprescindible, perquè és com l'aire que respirem. Contrari de l'esperança és la desesperació, que és no veure cap possibilitat. Això, malauradament, és una experiència molt habitual en joves, en no tan joves, en gent adulta. La desesperació. No hi ha res a fer. En català el diem així. No hi ha res a fer. Amb el medi ambient, amb la violència de gènere, amb el canvi climàtic, amb els polítics, no hi ha res a fer. Tot està perdut. Això és la desesperació. Kierkegaard diu que estar desesperat és no entreveure cap possibilitat. I això és el no hi ha res a fer. Hi ha moltes persones desesperades. No sé què fer amb el meu fill. Ho he provat tot. He anat de psicòleg en psicòleg. No sé què fer amb el meu matrimoni. Estic desesperat. Porto 2 anys esperant que trobar feina i no em truca ningú.
Estic desesperat, intento emancipar-me de casa, tinc 32 anys i no trobo un metre quadrat a Barcelona per viure. Ni a Barcelona ni a 40 quilòmetres de Barcelona. És que per l'altra banda hi ha motius per la desesperació. És que veurem, hi ha motius per la desesperació. No és una estupidesa estar desesperat. No? O desencantat, o desencisat, o desolat. Llavors, clar, quan tu fas un discurs sobre l'esperança, i ara he escrit molt sobre l'esperança, aviat et diuen, tu ets un ingenu, home. Tu ets un ingenu, però que no veus com va el món, que no estàs informat, que no llegeixes els informes de la FAO, de la ONU, de la UNESCO, que no llegeixes el diari. Un nen li permetem que sigui ingenu, perquè encara no sap per on van les coses. Però vostè té 58 anys, home, com pot fer un discurs sobre l'esperança? Si tot cau a trossos. Llavors, és justament en contextos on hi ha tanta desesperació que és imprescindible l'esperança. Però clar, el tema és com la construïm. Perquè el que et porta a tot és a sumar-te a la desolació i a la desesperació. I quan llegeixes la premsa i escoltes les notícies, dius, ho veus? Llavors, en efecte, la dificultat és construir un discurs sobre l'esperança. Cristiana o no. La diferència és interessant, no? L'esperança laica, diguem-ho així, és la que creu que el futur pot ser millor que el present si ens hi entreguem, si treballem, si desenvolupem la ciència, la tecnologia, podem construir una esfera millor que la que tenim. Per tant, ens hem de remengar, no? Junts. I l'esperança cristiana no nega això, però diu, en qualsevol cas, nosaltres esperem que es faci realitat allò que somiem, no? Que és transcendir la mort. No? I això nosaltres no som capaços de fer-ho. No morim del mateix, que en el segle XVIII. Ja no morim de l'escorbut, de la lepra, no morim, doncs què sé jo, no? De malalties que eren molt freqüents, però seguim morint. D'altres patologies, o d'altres raons, o per altres circumstàncies. No? El combat contra la mort el perdem, els humans. Ara creiem que per a Déu tot és possible. Aquesta és l'arrel de l'esperança cristiana. Que per a Déu tot és possible. Fins i tot que aquell que mor sigui ressuscitat per obra de l'Esperit Sant. Fins i tot que Llàtzer fos ressuscitat. No? Fins i tot que les pedres parlin. No? O fins i tot que a la nit surti llum. No? Però per nosaltres no és possible tot. Això és ser molt prepotent. No? Nosaltres sentim la impotència. Estàs davant del cadàver del teu pare i dius, no es pot fer res més, i el metge et surt i diu, escolti, jo no puc fer res més. Veu tots aquests títols que tinc darrere la paret? No són suficients per salvar el teu pare. No sabem què fer. Ja no tenim més coneixements, ni més tècniques. Per tant, humilitat, hem d'acceptar que no podem. Nosaltres creiem que per Déu tot és possible, fins i tot allò que humanament no és possible. I aquesta és l'arrel de l'esperança cristiana. Ara això avui ho dius i la gent es queda tan ampla. Per què? Perquè allò que planeja en l'entorn és el clima de desencís i de desesperació. Llavors hem de fer aquest discurs. No? El discurs de que no estem sols, el discurs de que podem transformar, el discurs que podem millorar, el discurs de que la història ens mostra que hem millorat significativament drets que no eren reconeguts en molts col·lectius. No? Però tendim a veure la foscor, no? Tendim a veure el que no va bé, tendim a veure el que grinyola, no? Però no les conquestes que amb sang, suor i llàgrimes hem assolit, no? Com a humanitat. No? I això ens pot donar també energia per seguir lluitant. Però sense esperança no hi ha lluita. I quan no hi ha lluita hi ha divisió, no? Que és paralitzar amb actitud d'espectador. No? El que té esperança s'implica. Creu que és possible acabar amb la violència de gènere, acabar amb la fam al món, acabar amb la injustícia, acabar amb la ignorància. Creu que és possible, això és l'esperança. I s'arremanga, es compromet. El que creu que no és possible, per què s'ha d'arremengar?
Si no hi ha res a fer, per què he de fer alguna cosa? M'explico. I això molt sovint porta a la paràlisi, al cinisme, i a quedar-te mirant per la televisió com el món cau a trossos sense implicar-te en res perquè no hi ha res a fer. La majoria dels meus estudiants en dic 300, cada setmana, si som uns grups. 300, Bé. Els dic, quants aquí estan compromesos? No diguin amb quin partit polític, és igual, però estan compromesos. Com molt aixecar la mà 2 o 3. Quants aquí estan compromesos amb una ONG? No diguin quina. Save the Children, Càritas, Aldees Infantils SOS, Justícia, no diguin quina. 7 o 8. 300, Quants aquí estan compromesos amb una institució religiosa, no? I eduquen o van a veure malalts o ajuden a pal·liar la misèria que hi ha en un barri, no? 1 o 2. Jo els dic, escolteu, que no us comprometeu, professor, no hi ha res a fer. S'imposa la moral de supervivència. Mirar de lluitar per aconseguir el meu propòsit i, sobretot, pensar en el meu horitzó. És la societat del jo i la mort del nosaltres. De l'esperança és vital. Sense esperança ve la paràlisi. I ve la dimissió, i ve el descompromís, i ve l'actitud contemplativa d'espectador passiu que veu com cau el món a trossos, però no baixa a l'arena per mirar de construir alguna cosa. Sí. Efectivament, el Papa Francesc, de fet, parlava de l'esperança com una virtut, com tu deies, no? Que sosté i que compromet, textualment. Podem obrir ja l'espai a les vostres intervencions, si algú vol formular una pregunta, a Francesc, una reflexió, ara és el moment. Primerament, gràcies, Francesc, per escrit aquest llibre. Un tema que tractes molt, exactament, però que té connotacions també teològiques, és el sentit de la vida. I més un cop has dit que d'alguna forma el sentit de la vida té que veure o està implícit el fet d'entregar-nos, de donar-nos. Això crea una diferència a l'hora d'encaixar situacions com la que tu has viscut. Sí. Jo vaig publicar un llibre fa molts anys en aquest tipus, també hi ha llibres, El sentit de la vida. Acabava de fer 40 anys. Sembla que als 40 anys diuen que hi ha una mica de balanç. Com un moment que pares i dius, bueno, què he fet fins ara? Si això que he fet m'omple té sentit, té algun valor? I què vull fer a partir d'ara? Vull seguir vivint com visc ara, treballant del que treballo ara, amb aquesta parella que tinc ara? Per tant, hi ha moments en què pares, fas mirada retrospectiva i a la vegada també imagines el futur. Això ho pots fer sol, caminant, d'aquí a Santiago, o ho pots fer senzillament amb algú altre. Però apareix molt la pregunta pel sentit. Quin propòsit, quin sentit té dedicar-se a ensenyar, que és el meu cas, o dedicar-se a escriure, o dedicar-se a curar persones, o dedicar-se a construir cases, o dedicar-se, què sé jo, a fer pujar uns fills perquè volin. Llavors, jo allà miro d'arribar a la següent conclusió. Sense sentit experimentem buidor. L'oposat al sentit és la buidor, i la buidor és irresistible. No hi ha qui la resisteixi, la buidor. I com que no la resistim, llavors hem de buscar entreteniments que ens omplin, que no omplen, però almenys ens entretinguin. En canvi, el que té un sentit té un propòsit, té un motiu per aixecar-se al matí, té una raó per sortir de casa. I això li dona un dinamisme. El problema és quan una persona se sent buida, no té cap propòsit, van passant els dies, però d'alguna manera s'ha d'entretenir. I de mecanismes d'entreteniment en tenim molts. Només cal estar davant d'una pantalla
i anar veient sèries que pot estar 1000 anys veient sèries, perquè una després de l'altra i després de l'altra i després de l'altra. Llavors jo he trobat el sentit de la vida en l'autodonació. I aquesta és una experiència no intel·lectual, sinó que és una experiència emocional, m'explico, no? El moment que jo em sento més ple és quan he donat alguna cosa meva o alguna experiència meva a algú altre i això li ha fet un bé. També ho puc explicar en un altre terme. Aquí hi ha un home que està cruixit de dolor. S'acosta una infermera i gràcies a la seva intervenció ha alliberat aquest home d'aquest dolor. Això té sentit. Això és un propòsit noble. Aquesta infermera es cansa, està mal pagada, ningú la reconeix, però aquesta vida té sentit. Per mi el sentit té a veure amb la donació, de manera que a través d'aquella donació millores, diguem-ho així, la qualitat de vida dels que estan al teu voltant. I això val per un professor, val per un infermer, val per un metge, però també val per un forner, no? I miri, aquestes persones que havien de menjar pa, no? Doncs gràcies a aquest producte que faig, i que el faig amb cura i que el faig amb dedicació, doncs milloro la qualitat de vida d'aquestes persones. I frueixen d'aquest aliment que es mengen al matí amb un vas de cafè amb llet. No? Per tant, jo crec que el sentit està en la donació. Fixa't, hi ha més alegria en el donar que en el rebre. Això està en l'Evangeli. Hi ha més alegria en el donar que en el rebre. I ens omple més donar que rebre. És molt diferent tenir una vida ocupada que tenir una vida plena. Molt diferent. Que si no està molt ocupat, però això no vol dir tenir una vida plena. Que el senyor té una vida plena, però no coneix ningú. És que no l'ha lligat. Que el senyor té una vida molt ocupada. I per què l'ocupa tant? Perquè se sent molt buit. I l'ocupació és una manera d'escapar-se d'aquesta buidor. Caram. En canvi, aquesta persona té una vida molt plena. Per què? Perquè allò que fa l'omple. I per què l'omple? Perquè té un propòsit molt noble. Això no vol dir que no es cansi, tingui contrarietats i que fins i tot experimenti crisis. No? També ens passa als professors. Sortim a l'aula i a vegades no ens escolta ningú. Parlo de professors amics que tinc instituts, que és lluitar contra 1000 adversitats i en ocasions picar amb el ferro fred o ser una veu que clama en el desert, no? Allò de Sant Joan Baptista, no? Ego sum vox clamantis in deserto, no? Soc una veu que clama en el desert, ja. Però un sembra i altre recull. Llavors jo crec que el sentit està en la donació. Hi ha qui dona bellesa, hi ha qui dona poesia, hi ha qui dona música, hi ha qui dona humor, necessitem persones que ens facin riure, i hi ha qui dona pensament o fa pensar, i també necessitem això. I quan un dona el que té a dins, això l'omple. Jo crec que aquest és el sentit. Ara, ningú pot donar el que no té. Ara imagina que tu em haguessis convidat aquí i dius, Torralba, veus aquest piano? Aquestes persones que han vingut aquí et venen a escoltar com toques. Doncs diria, escolti, estan molt equivocats. La meva dona sí que el toca, i el toca molt bé, però jo m'asseuria aquí i no sabria ni com començar. Perquè no m'he bregat amb això i perquè no he treballat musicalment els pocs. Molt pocs talents que Déu m'ha donat. No? Llavors, ningú no pot donar el que no té. Vostè pot donar pensament, no? És que vostè es dedica a pensar. No? Vostè pot donar humor, perquè vostè té un humor natural que l'ha treballat molt. I donant-ho, això l'omple vostè i genera una bellesa al seu voltant. No? Gaudí ens va donar molta bellesa, però també ens la va donar Rembrandt, i també ens l'ha donat Van Gogh, i també ens l'ha donat Lença, i també ens l'ha donat Subirats. No? Hi ha persones que tenen uns dons que treballats enriqueixen i embelleixen el món. No? Home, és un propòsit molt noble, això. No? Per aquí vaig, quan parlo del sentit. Donació, autodonació. Un element més, hi ha alguna qüestió més? Davant. Es parlen diverses vegades de jo. Es parla diverses vegades de jo.
capítol que a mi m'agrada molt, que és el diàleg que té amb la seva dona. La seva dona li diu, al veure les penalitats, com has dit tu, immenses, li diu, maleeix Déu d'una vegada i mor. I en la resposta d'en Job diu, molt bé, acceptaré els béns com un do de Déu i no haig d'acceptar els mals. Aquesta és la pregunta que li faig al teòleg, també. Sí. Molt interessant el diàleg de Job amb la seva dona, com el d'Abraham amb la seva dona. Aquests diàlegs fan pensar molt, no? Perquè, esclar, també en el cas d'Abraham, diu, és que Déu m'ha dit que tu tindràs un fill a les teves belleses. I Sara d'un somriu, diu, escolta, el teu Déu no hi toca, jo no puc ser mare, no? És que Déu fa possible l'impossible. Aquesta és la idea que es repeteix des del llibre de l'Èxode fins a l'Apocalipsi. El que passa que no ens ho creiem, però això és el que es repeteix des del llibre, des del Gènesi ja fins a l'Apocalipsi. No? Llavors hi ha homes de fe que ho creuen i hi ha els escèptics de dir, escolta, Llàtzer no ressuscitarà, no es multiplicaran ni pans ni peixos, ni Jesús va ser ressuscitat per obra de l'Esperit Sant el tercer dia. Tot això són cants de sirena. No? Hi ha aquesta lectura també. És plausible aquesta lectura. Llavors, clar, Job fa una reflexió molt interessant. A la vida ens venen dons agradables, saborosos, diguem-ne, fruits saborosos i dons amargs. És veritat. És a dir, et trobes amb una persona, jo vaig tenir la sort de tenir un professor de filosofia excepcional. Jo feia batxillerat científic, física, química, matemàtiques i biologia, no? I anava orientat a la química. Per tant, bata blanca i en un laboratori amb un tub d'assaig. Era l'horitzó que veia. No? I em vaig trobar en aquesta biografia amb un professor de filosofia que em va eixamplar la ment i em va obrir. Això va ser un do per mi. Un do tan central que em va canviar l'orientació del meu vida i li he estat agraït, li he regalat un munt de llibres i he anat a parlar 1000 vegades. No? És un do meravellós que em vaig trobar. Ara a vegades també et trobes amb un cap que és un dèspota, que és un narcisista, que te les fa passar terribles. No? I això tampoc ho buscaves, Te l'has trobat. Dius, i ara què? O és un do meravellós, doncs, dius, caram, quin cor tinc que em permet pujar a una gran velocitat al turó de l'home. Però això tampoc ho has comprat a una botiga, t'ho has trobat. Ara, també hi ha el do amarg, que és la malaltia, que és la caiguda, que és la lesió, que és la mort d'un ésser estimat molt jove. Dius, i amb això què faig? Llavors, clar, hem d'acceptar el do meravellós que ens ha estat donat i amb el do amarg, que no el volem, però encara que no el vulguem, entra a la pròpia vida, no? Entra. Aquí pots fer dues coses, no? O mantenir-te permanentment a la contra i en rebel·lió, no? I no acceptar aquest fill perquè té aquestes malalties, no? O no acceptar la malaltia que em ve, que m'inhabilita per caminar. O pots, després d'un aprenentatge, que és el que fa Job, acceptar i aprendre d'això. Ara això no és immediat. Fa 2 setmanes estava a Sèvilla, amb unes jornades sobre el dol. Va pujar a l'escenari un noi amb cadira de rodes, pràcticament no podia moure ni les mans, accident de trànsit, traumatisme cranioencefàlic, no? I explicava la seva experiència. I li van fer aquesta pregunta. Vostè què ha après d'aquesta experiència? Ha après alguna cosa? Vostè és capaç d'acceptar aquesta situació en la que es troba ara? I d'això ja feia més de 2 anys. Diu no sóc capaç encara d'extreure d'aquí alguna lliçó, perquè constantment tinc una nostàlgia del cos que tenia, del que podia fer, del que podia anar,
de totes les relacions que tenia i ara em sento que sóc una càrrega per a tots i a més em sento culpable perquè l'accident va ser culpa meva perquè havia begut. No? Per tant, l'ideal seria que el no amarg també el puguem acceptar i aprendre d'ell. Però això està fàcilment dit. No? En ocasions això no acceptes ni després de 20 anys. No? Però a la vida et ve el positiu i el negatiu. Et ve la llum i la foscor. No? I el temps per riure i el temps per plorar, allò que diu l'Eclesiastés. No? Hi ha vegades que hem de riure, hi ha vegades que hem de plorar. No és un contínuum uniforme. No? Hi ha temps festius i hi ha temps per abraçar-nos i plorar junts. No? I això és el que hem de fer a la vida. No us entretinc més temps, si algú té interès li signaré molt de gust. Us desitjo molt bon Nadal i molt bon any nou a tothom. Gràcies per venir.